En quant a les edicions de la Fira del Llibre de València, parlem amb Carles Cano. Carles Cano és l'autor que enguany ha sigut, serà homenatjat des d'uns minuts, però és l'escriptor 2007, l'escriptor premiat per la Fira del Llibre. Un clàssic d'esta fira i també un clàssic en les nostres vides, des dels inicis de la seva producció en els anys 80 fins a l'actualitat. I així ens has portat moltes coses. Bueno, Carles, en primer lloc, enhorabona. Moltíssimes gràcies. I sobretot des d'aquell potaconí a l'actualitat, han passat moltes coses. Han passat moltes coses. Jo no sé si t'he contat alguna vegada que un dels motius pels quals em vaig fer escriptor va ser per tu. En sèrio? Jo no me'n recordava, però sí, ara que dius sí. Van fer una aposta, un conte, que era el Premi Prometeo, que estava dinant tot a casa i em digueres que donaven 100.000 pessetes de l'època de l'any 80 per 10 pàgines, i apostàrem a veure qui dels dos era capaç d'escriure una història, i jo vaig escriure 10 pàgines, que era el mínim per a això. I... Pues quasi per refredar-me la memòria. Jo sempre ho conto, quan em pregunten per què t'he fet escriptor? Per una aposta. I ara, d'aquella aposta, després va vindre el potaconí, i ara ja, a veure, si això, presenta els que tenim així. Però mira, tenim un abecedari, que és una preciositat, és un encàrrec que em van fer, no? I vas triar, això, 27 paraules boniques, suggeridores, espectaculars, per a parlar cadascuna, per a il·lustrar cadascuna de les lletres de l'abecedari. He tingut la sort que 27 il·lustradors del bo i millor, bueno, està la Carme Soler Vendrell, el Javier Olivares, l'Ivan Barranetxea, Paco Jiménez, en fi, i Sols, n'hi ha espanyols i iberoamericans, no? I han fet un treball, clar, jo m'imagino que quan van veure la nòmina que n'hi havia van dir, aquí hi ha nivellazo, així que han tirat tots el resto i han fet unes il·lustracions precioses. I he fet, de cada una de les paraules, he fet un poemeta, un embarbussament, un haiku, això. I, bueno, és el somni de qualsevol escriptor, que pugues triar la paraula que vulguis per a parlar. També és una faena perquè, clar, si tries, jo què sé, Bosch, per exemple, te deixes Babel o qualsevol altra, no? O si tries Tigre, te deixes Titiriter o Trotamons o Teatre, no? Que són paraules també molt xules i que donarien molt de joc. Però, bueno, és una xolleta. I d'un abecedari on són les claus, un treball que has fet en Aitana Carrasco. I este ha estat publicat per Andana. Per Andana. Este és un llibre d'eixos de buscar coses, no? Però que al mateix temps té una història que el lliga. A mi el que m'agrada sempre de les històries és que tinguin algo que les justifique, que no siguin simplement busca això i a veure si trobes l'altre i tal, sinó que allà hi ha una historieta d'una mare que ha perdut les claus del cotxe i llavors metòdicament, que és molt metòdica, des de dalt a baix de la casa va baixant per totes les habitacions, per el bany, per la cuina, per no sé què, no sé quantos, buscant-les, i va volcant tot el que n'hi ha allí i vas buscant, no? I n'hi ha coses estranyes sempre, no?, que apareixen per ahí, i després has de buscar, ah, mira, busca on està una altra sabata roja, no sé què, o sigui, i al final n'hi ha un, bueno, i al remat baixa al garatge i va buscar-les en la casa de ferramentes, però em diu, i sí, i les té al cotxe, i diu, hosti, les té al cotxe, i se n'apuja tota contenta i de sobte pensa, diu, a on dimonis vaig? Sí, és dissabte, no tinc ganes de la feina, està la compra feta, i m'han venit a riure, esclat a riure, no? I n'hi ha al final, doncs això, moltes coses d'eixes de buscar. És un llibre que et pot donar molt de joc, no? I a més, és un llibre d'eixos que, com té aquestes il·lustracions tan fantàstiques i tan peculiars d'Aitana, jo crec que pots jugar, no? Lligant unes il·lustracions amb les altres, uns objectes amb altres, muntar històries, no? Que els objectes sempre conten històries. I d'ahir, El secret de l'avi, Premi Lazarillo. Dos Premis Lazarillo. Dos Premis Lazarillo, sí.
te deuen de quedar ja molts pocs premis, no? No, encara m'hi queden, encara m'hi queden. L'Astrid Lindgren ja el tens per ahir, no? Però vindrà pront, eh? Bueno, i portem també, ahir podem portar allí al nord i a Suècia, pues les princeses que mengen botifarres, que volen... Que volen, i que... I les gamberrades que jo faig. Sí, tenen aerofàgia. Que tenen aerofàgia. Què trobem en El secret de l'avi? El secret de l'avi és un llibre en el que hi ha 5 històries en què un avi els conta contes als seus nebots, als seus nets. Però s'adonen que de sobte ha canviat la forma de contar històries i que ara, per a contar-los una història, necessita 3 objectes. I se van donant compte, d'alguna manera, ells van veient què està passant, no? O sigui, pensen que potser alguna d'aquestes pastilles que se prenen els dies de juny li fa un efecte especial i li dispara la imaginació o alguna cosa, fins que al final l'acorralen a l'avi i diu, tu tens un secret, avi, mos l'has de contar. I ell diu, bueno, sí, menja la xocolata per la nit quan la iaia no em veu i m'agraden les pel·lícules de Terminator i de... No, no, això ja ho sabem. Què estàs fent perquè has canviat? I llavors ell es conta que està anant a escola. Però és molt gran per anar a l'escola. No és una escola com la vostra, és la universitat i estic fent un taller de narrativa. I he descobert a Jani Rodari i el binomi fantàstic. Ah, però iaio, tu el que fas és un trinomi, perquè tu utilitzes tres... Clar, a mi sempre m'agrada pegar-li una volta, no? I aleshores conta uns contes que són xulíssims. Bueno, està mal que jo ho digui, això, no? Però bueno, la veritat és que... La veritat és que t'han donat el Lazarillo. T'han donat el Premi Lazarillo, que hi havia quasi 180 originals presentats al Premi, no? I d'alguna manera se va descobrint un poc la cuina de l'escriptor. I en l'últim conte, la xiqueta li diu, mos ensenyaràs, iaio, i van traient tot el que tenen en les butxaques i a partir de tot el que tenen en les butxaques munta una història de pirates, de tresors, això, molt xica. Una història carlescana. Una història carlescana. Una història. I darrere de tot això, què vindrà? Per exemple, hi ha una cosa que crec que tens un poc oblidada, aquestes exposicions que fes tan fantàstiques de poesia visual. Sí, doncs mira, tinc una proposta per a fer un llibret en Babilònia, que és una editorial xicoteta que n'hi ha en Navarrés que publica poesia visual. I tinc el pensament de... uns 30 poemes visuals, no? Vaig a veure si faig una decena més i aconseguís que algun amic me solucione el grafisme, perquè clar, jo això no sé fer-ho, jo tinc les idees però no sé com plasmar-les moltes vegades en... Però segur que el troba. El que està clar és que continuaràs contant contes, continuaràs contant-vos històries, donant les voltes als contes, a les caputxetes, a les Blancaneus, als nans, i continuaràs fent-vos feliç. Espero que sí. I ara no t'entretenc més, que t'estan esperant per fer-te l'homenatge. Carles, un plaer. Un plaer, com sempre, Manel. De l'any 80, que era molta pel·la.